Hola, Maite, què tal? Què tal, Alicia? Tot bé? Tot bé, sí, tu? Escolta, venia pensant, tu ja estàs preparant per aquesta nova etapa en la que anem a entrar de maduresa professional, de... No et veig molt allà, eh? No, no massa. No? A mi em costa com planificar tant, no sé, això de que potser d'aquí 10 anys ja s'acostarà la jubilació i tot això, encara. Ho veig massa lluny. Ho veus massa lluny. Doncs sí. Has de començar a pensar, perquè clar, hi haurà coses que potser no podrem fer, no? S'haurà de dissenyar una mica... Mira, de fet, justament avui ve a Mònica Pimondi i una persona que ens parlarà de tot això i de la seva perspectiva personal de com s'ha de planificar la maduresa professional. Doncs em penso que ja la tens aquí. La vaig a buscar. Vinga. Som-hi. Avui tenim amb nosaltres a la Mireia Furriol. Ella és enginyera industrial. Té una gran experiència en empreses multinacionals i ve a parlar-nos de la seva entrada a la nova etapa de maduresa professional. Hola, Mireia, com estàs? Hola, Alicia, molt bé, contenta d'estar aquí. La Moltes veritat gràcies. És que sempre que us veig penso, mira, és una conversa, una estona de conversa agradable i de reflexió, i així bueno, és. Aquí estem. Digue'ns una cosa, Mireia, explica'ns una mica qui és, que la gent que no et coneix, que pugui conèixer una mica. Qui és la Mireia? Qui és la Mireia? A veure, la Mireia, el primer, és una dona de més de 60 anys, però sobretot a mi m'agrada dir que sóc una persona que m'agrada disfrutar de l'aprenentatge i dels reptes, i que sóc una persona afortunada. I sóc afortunada per moltes coses, eh? Però sobretot per haver nascut dona en aquesta època, en aquesta geografia, i amb un entorn social i cultural que m'ha permès desenvolupar-me i estudiar per poder gestionar la meva carrera. Llavors penso que això és molt important. Des del punt de vista personal, sóc casada des de fa més de 30 anys, tinc una filla i un fill ja adults, i tinc multitud d'aficions que van evolucionant a mesura que passa el temps. Sobretot els viatges, els esports a l'aire lliure, etc. No? Molt bé. Des del punt de vista professional, sóc enginyera industrial de formació, que és una carrera que jo vaig fer amb molt poques dones, i és una llàstima, és una carrera que et permet una vida molt rica i molt variada, però sóc enginyera industrial de formació i sóc polivalent o generalista de professió. Bàsicament he fet feines molt diferents, quasi sempre en entorns de grans corporacions, de multinacionals, i quasi sempre a l'àrea de direcció de projectes tècnics o de direcció d'operacions. Justament d'això, no? Era una de les coses que volíem parlar avui, perquè tu has tingut aquesta oportunitat, sobretot a la darrera empresa en la que has estat treballant. Has tingut l'oportunitat de treballar en un lloc on hi havia molta diversitat i, a més, molta diversitat generacional. Sí. I explica'ns una mica com has vist això, perquè això realment és un gran valor per a les organitzacions, no? Poder tenir aquesta diversitat generacional, sí? I tant, i tant. Jo diria que, en general, està molt reconeguda el valor de la diversitat de gènere, el valor de la diversitat cultural, etc. El valor de la diversitat generacional poder anar sortint recentment. Vale. Estava allà, però no s'apreciava, no? Llavors, al principi es veia com un repte, no? Al principi, més bueno, que una oportunitat. Mica com, sí, de dir ara què volen els iaios i els joves i tal, no? Llavors, la veritat és que sí, jo treballava fins al gener passat a HP, a Sant Cugat, i és una empresa que per cultura potencia molt el valor de la diversitat. Llavors, fa un parell d'anys vam posar en marxa una iniciativa per fomentar precisament la part intergeneracional, no? D'acord. I jo crec que val la pena comentar per què ho vam fer-ho, perquè segurament molta gent està en situació semblant i no s'ho han plantejat, no? Ho vam fer-ho perquè, per una banda, vam veure que en el mateix entorn de feina convivíem fins a quatre generacions diferents, els baby boomers, que és on estic jo, no? Els voltants dels 60, la generació X, que ve darrere, la generació Y, o millennials, i la generació Z, que són els que arriben ara. Ja estaven, no? Llavors, ja començaven a estar ara. Començaven a estar. I dius, ostres, som gent que hem d'aconseguir un objectiu comú, però que tenim maneres diferents de relacionar-nos amb la tecnologia, de comunicar, de treballar. Doncs aquest va ser un dels punts. L'altre punt va ser, vale, hi ha de tot, però els grans, o els que han fundat l'empresa i han acumulat poder, coneixement, progressivament aniran fent un pas al costat, perquè al final el temps passa i hauran d'anar-ho deixant. Llavors, val la pena fer una iniciativa perquè aquest coneixement que tenen es pugui traspassar de manera ordenada. Que no es perdi, no? Que no marxi amb les persones. Exacte, que no marxi amb les persones.
Aquest era l'altre punt. El tercer punt és el de la innovació, no? Tots sabem que la innovació, quan més plurals són els equips, més important és. Doncs, escolta'm, assegurem que la innovació també es fa amb equips plurals a nivell d'edat, que combines el coneixement dels que tenen més experiència amb la frescor, amb la pregunta i amb les capacitats tecnològiques dels joves, i això possiblement et donarà doncs, una riquesa incremental. Això t'anem a preguntar. Què diries que és el que més et vas emportar de la gent més jove? El que més m'he emportat de la gent més jove és una part molt emocional, val? Però és entendre i tenir confiança en les generacions que pugen i en el futur que venen. No? És a dir, quan t'encomanen l'energia, la passió, la voluntat de treballar per la sostenibilitat, per l'equitat i tot això, et dona com molt bon rotllo. A mi, personalment, a més, m'ha servit per entendre millor la generació dels meus fills. Quan tu parles amb gent jove, la conversa és diferent que la que tens amb els fills. No necessàriament... No afectes de... És una manera més general. I, a més, tens l'avantatge, com a adult, que no jutges perquè no ets el pare. No eduques perquè no ets el pare, sinó que escoltes i aprens. No? Que amb els fills estem molt enganxats i amb és diferent, molt implicats. I encara que es facin grans, sempre tens la sensació de que els hi has de marcar quan es fan els límits, no? Clar. Llavors, tenir aquestes converses obertes i honestes amb gent més jove és super enriquidor, perquè entens millor el món que ve i entens millor que no ets tu que has d'explicar com s'han de fer les coses, sinó que ets tu que has d'aprendre com ells fan les coses, perquè ells estan creant el món en els que nosaltres ens hem d'adaptar i hem de viure. I és super enriquidor. Molt interessant. Escolta'm, ja que estem parlant de generacions, nosaltres aquí al nostre programa hem parlat molts cops de certes discriminacions. Hem parlat, evidentment, del masclisme, hem parlat d'homofòbia, hem parlat de racisme, però justament en relació al tema de la generació i en relació a la gent més gran, hi ha aquest tipus de discriminació que tot just comencem ara a sentir amb més força, que és l'edatisme. No sé si tu ens podries ajudar una mica a aclarir aquest concepte. Sí. Mira, per parlar del concepte, primer vull parlar un momentet dels ismes, no? Què són els ismes? El sexisme, el racisme, el classisme, tots els ismes, n'hi ha molts. Els ismes és una discriminació i uns prejudicis respecte a una certa població de persones. Pot ser per efectes biològics, que pot ser la raça, l'edat, etc., o inclús per temes socials i culturals, com pot ser el classisme, que és un isme, que no se'n parla, o pot ser el racisme, no? És veure la gent diferent. El que fa aquests prejudicis és que, a vegades de manera subtil o a vegades de manera més manifesta, classifiquen a les persones d'aquella població. I, de fet, és una situació que totes les persones en aquella situació ho pateixen en major o menor grau, o en major i menor reconeixement, no? Dit això, un terme que és relativament nou és l'edatisme, no? L'edatisme és la discriminació per raons d'edat. És molt curiós perquè és molt freqüent, però és l'únic d'aquests fenòmens o d'aquests ismes que tots hi arribarem, perquè tots volem ser grans, no? I llavors és un fenomen que hi ha i una mica parteix del prejudici o de pensar que les persones grans, què et diria jo, són menys capaces i per tant se'ls ha d'explicar les coses diferent perquè les entenguin, que són més dependents, que són més tacanyes, més garrepes, que són sordes, que els has de cridar, que tenen incontinència, que, bueno, etcètera, una sèrie de tabús que hi ha, no? Llavors, l'edatisme és precisament aquest comportament general o de tractar de discriminar la gent gran, no? D'acord. On l'edatisme es comença a manifestar i potser té més impacte és a l'entorn laboral. O sigui, sí, habitualment, passa. A partir de... diuen 45-50, imagina't els 60, es comença a pensar que les persones ja no són capaces d'aprendre i que ja no val la pena invertir en elles, i això en segons quins entorns. És fort, això, no? I, de fet, ara que ho estàs dient, recordo unes entrevistes que m'ha fet d'una investigació que vam fer Monday Happy Monday, que una persona que tenia vora els 50 anys, recordo que em va dir és que hi ha moltes posicions internes, de promoció interna a la nostra empresa, que si tens més de 45 anys, ho posa, literal, no? Ja no et pots inscriure a la posició, no?, de promoció interna. I me'n recordo que, clar, ens ho explicava una mica des de no, com pot ser, no? Sí. I jo, de fet, em vaig quedar impressionada. I jo deia, no, però tal qual està publicat, i deia, sí, sí, estàs, no?, explicat tot els requisits que has de tenir, i posa per persones no més grans de 45 anys, que no? Que fort. Uau. Bueno, això és el que dèiem, no? A vegades és subtil, a vegades és més explícit. Això jo no ho havia vist escrit, i la veritat és que sap molt greu, però també pot passar, no? I llavors
crec que l'important és veure cada persona què pot aportar. I possiblement des de l'experiència i des de l'edat i des de l'experiència acumulada i el tipus de formació que has rebut, pots aportar diferent que segons quina generació més jove, però l'important és complementar-se, no? Però sí que és veritat que és difícil promocionar, és difícil canviar d'empresa i quan vas a parar l'atur, llavors ja és missió impossible. O sigui, les dades d'atur d'aquesta generació doncs mostren que hi ha realment una grandíssima dificultat per incorporar-se, que és una pena. Mireia, mira, quan estàvem preparant una mica l'entrevista que comentàvem del que xerraríem avui, tu em vas parlar d'un concepte que em va generar molt d'interès, que era que d'aquesta importància de dissenyar la teva pròpia etapa aquesta de maduresa professional, no? I la veritat és que jo penso que moltes de les coses que passen a la societat o a les empreses, més enllà del que passa, és el que nosaltres podem fer davant d'aquestes situacions. Explica'm una mica d'aquest concepte. Què és això de dissenyar aquesta etapa de maduresa professional? Què vol dir? Val, a veure com t'ho explico. De fet, és l'etapa que estic visquent i disfrutant ara. Justament ara, no? Justament ara. Jo al gener vaig deixar la corporació, la multinacional, per començar una etapa professional on jo tingués més control de la meva vida, de la meva feina, i on pogués començar a gestionar el que serà la maduresa, no? Això per què ve? Bé, perquè, de fet, hem parlat de l'edatisme com una cosa negativa, no? Sí. És discriminatori, com a discriminatori és agressiu. Però no voler acceptar l'edatisme no vol dir no reconèixer que hi ha un moment que entres en una fase de deteriorament físic i mental. I això crec que és superimportant reconèixer-ho i és superimportant fer-se el planteig de amb el temps bo que em queda, què vull fer? Perquè quan ja fas el tomb dels 60 anys, jo en tinc 61, el món ja no és infinit, la vida ja no és infinita, no? I llavors tu comences a plantejar. Per mi aquesta evolució ha estat el deixar la multinacional i el canviar una mica el meu tipus de vida. Llavors, abans em deies qui és la Mireia, t'ho explicava, no? És una dona de 60 anys i que... Ara, si em preguntessis qui serà la Mireia, et diria, mira, la Mireia és una persona que segueix sent una persona que es considera afortunada, però que canvia la seva manera de viure. D'acord. Abans parlàvem de les vessants personals i professionals, ara diria la física i la mental intel·lectual, no? Des del punt de vista físic, la reflexió va per dir què és de tot allò que m'agrada, el que em convé seguir fent, i sobretot com ho faig per dedicar més temps a mi mateixa, no? És a dir, un aprèn amb el temps a disfrutar de coses diferents i a disfrutar diferent de les coses, a disfrutar de coses petites. Jo tinc la sort que viatjar, l'esport, etc., doncs m'agrada. Moltes aficions, no? Tinc moltes, i és veritat que segueixo nedant, segueixo fent esquí nòrdic i esquí i marxa nòrdica, segueixo fent senderisme, segueixo fent ioga perquè ho puc fer. Però ho faig dedicant-hi més temps i amb més cuidado. Aquesta és la part de física. La banda mental i intel·lectual, per mi, és una decisió personal, eh? I he fet la reflexió, jo no vull deixar d'aprendre ni deixar de treballar mai. El que passa que tampoc vull treballar com treballava, perquè el meu temps cada vegada té més valor per mi i el vull més per mi. Vol dir treballar menys o treballar un altre ritme? Què és exactament? Per mi, personalment, és treballar menys i a la vegada un altre ritme. És sobretot triar el que vols fer i el que t'agrada, no? És quasi allò del poder de decidir aplicat a la pròpia professió, no? Llavors, la meva selecció personal, la meva decisió personal, ha estat començar-me a formar en temes de coaching i mentoring, que potser el concepte no és après per tothom, però bueno, és un altre tema, però és començar a treure'm una titulació oficial de coaching i mentoring, perquè te la pots treure, igualment, encara tinguis 60 anys, perquè crec que la meva contribució a la societat, en base al que he après, i crec que la satisfacció que m'aportarà ajudant persones a créixer serà el que em mantindrà doncs, molt motivada. Llavors, en aquest sentit, doncs, ho estic començant ja a treballar com a freelance, o sigui, com a personal independent, on jo trio quins projectes m'agraden, quant temps hi vull dedicar-hi, i vaig fent coses d'aquest estil. I crec que és fonamental. Sona superbé. Perquè al final, vens d'aquí, saps, o si ho mires a la gent que passa al davant, que amb 10-15 anys has d'estar aquí, i llavors has de decidir si vols caure així o si vols fer una rampa. Però ja dèiem, l'edatisme és margina i pot ser agressiu, però l'evolució física i mental existeix. Llavors, per mi és una realitat. Per mi, el dissenyar el teu futur és ser conscient de l'etapa que estàs, ser conscient de l'etapa on vas i decidir quin camí vols seguir per arribar en aquell punt. Cuidar-te a tu, mimar-te a tu més del que has fet fins ara, perquè o no t'ho permetia, no t'ho permeties, i disfrutar de cada cosa que fas.
I aquest és el disseny de, fantàstic, de la fase clar, de maduresa. Molt clar, ho he entès molt bé. Escolta'm una cosa, Mireia, tu que pots parlar amb aquesta experiència, no?, de tota aquesta trajectòria que ens has explicat, què penses? Com veus el futur? Ah, jo el futur, però jo sóc persona optimista, jo el veig bé. Jo el veig bé, veig que el futur serà millor, però no serà fàcil, no? Jo penso que serà millor perquè gràcies, entre altres coses, a aquesta relació que he tingut amb altres generacions, se t'encomana l'energia, les ganes d'aquestes generacions de fer un món més centrat en les persones, més sostenible, més humà en general, no? També sóc enginyera industrial, no? I com a enginyera veig com a més la tecnologia va ajudant a fer un món cada vegada millor. I aquí sí que no vull deixar de fer un comentari de que perquè la tecnologia vagi millor cal que més gent i més preparada estiguin col·laborant amb ciència i tecnologia. I sobretot els nois, i sobretot les noies, que encara no s'hi veuen, que sàpiguen que l'enginyeria et permet una carrera variada, una carrera de contribució, i que són els que hi ha darrere els grans projectes de medi ambient, de medicina, de tantes coses, no? En aquest sentit, crec que serà millor. Et deia, serà millor, però no serà fàcil. No serà fàcil, hi haurà moltes tensions. És a dir, jo crec que el gran repte és que tota aquesta millora que aquestes generacions poden impulsar arribi a tothom, no només a una fracció privilegiada, sinó a tota la població, no? Llavors, el futur... El repte està aquí, no? El camí, hi hagi desigualtats. El camí va en bona marxa, però hi ha desigualtats, hi ha obstacles. D'acord. Escolta, Mireia, moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer xerrar amb tu, conèixer aquest prendre... No, em quedo una mica amb aquest prendre consciència de que aquesta etapa professional d'una edat més de 60 arriba, però que està a les nostres mans, no? El com la volem viure, com la volem aprofitar, quin llegat volem deixar, no? I tant. Com volem aprofitar aquests anys de la millor manera per tu i pels altres. I per no passar de treballador al 100% a jubilat. Jo crec que hi ha opcions diferents, cadascú ha de triar, però hi ha moltes opcions. I val la pena fer la reflexió quan encara hi ets a temps. Fantàstic. Moltes gràcies, Mireia. Un plaer parlar amb tu. Moltes gràcies. Què tal, Maite? Molt bé. Com has vist això de l'edatisme? Fantàstic. Sí? Sobretot en el meu cas, que jo m'hi acosto. M'ha donat... Sí, no? Sí. M'ha donat una esperança. Home, encara et falta. Oh! M'hi acosto. No. Però bé, molt bé. M'ha donat un halo d'esperança, que diuen, en castellà, perquè, bé, la veritat és que, com moltes dones del programa, ha donat al final una visió molt optimista d'això d'envellir. Amb ve baixa i amb ve alta, també. I a més ha afegit això de dissenyar, no? Bueno, ja, no m'avanço. Sí, comença, no em facis espòil, que avui em toca a mi resum. És que és el no que més m'agrada. Som-hi, som-hi. No em toca a mi. O sigui, em toca a mi, no em toca a tu. Bé, doncs mira, la Mireia ha parlat de moltes coses importants, aleshores, per dir alguna, no? Que a més a mi m'han frapat una mica, no? Per exemple, jo no sabia que les organitzacions estan treballant quatre generacions diferents, Alicia. Imagina't. Em consta que és la primera vegada a la història en què a les organitzacions treballen quatre generacions diferents. És dels baby boomers, que ara ja s'estan jubilant o prejubilant, com explicava el cas de la Mireia, fins a la generació centennial, que fa l'efecte que, fent així una miqueta spoiler, aviat tindrem un programa sobre els centennials, sí, també ens anem de punta a punta. Però imagina't, passant per la generació X i la generació Y o millennial i... com deia els centenars, és a dir, quatre generacions diferents amb una organització o amb les organitzacions, amb el que això suposa, no? Que significa que has de gestionar quatre grups de persones que tenen unes maneres de pensar, unes maneres de treballar diferents, etc. És a dir, que fins ara hem parlat molt de diversitat, no? En els nostres programes hem parlat molt de molts tipus de diversitats, però correcte. En l'edat també hi ha diversitat. Amb l'edat, jo la veritat és que no m'havia plantejat mai així. O sigui que això ha sigut una de les coses que més m'ha frapat de tot el que ha explicat avui la Mireia. Molt bé. També ha parlat de la importància de que amb les persones que són grans i que marxen de les organitzacions, clar, hi ha un perill, i tampoc m'ho havia qüestionat mai, és que no s'emportin el coneixement. Les persones que marxen de les organitzacions per un tema, òbviament, d'edat, jubilen o prejubilen, s'emporten coneixement. I una de les coses que ha de procurar... No es pot perdre, és a dir, dintre del que és l'àmbit de la gestió del coneixement, etc., hi ha aquest perill, que se'n vagin amb el coneixement i les empreses han de procurar que això no passi. I després ha parlat també d'aquesta qüestió de l'edat, vinculat amb el tema de la innovació.
Sí, és veritat. És a dir, no? Algú pot pensar, no? Gent gran, innovació. Innovació sempre hi ha, sempre que hi hagin maneres de pensar diferents. Està clar que les persones que s'incorporen, no? Les persones joves, són les que de fet estan dissenyant, deia la Mireia, estan dissenyant el futur, no? I s'ha d'estar molt atentes al que diuen, però a l'hora d'innovar o configurar equips d'innovació és molt important que estiguin presents totes les generacions, perquè en aquesta diversitat d'edats és on pot sorgir o poden sorgir més oportunitats per innovar. Més coses que ha explicat la Mireia. M'ha agradat molt una cosa que ha dit, i és que li agrada molt, està clar, està claríssim que li encanta treballar amb gent més jove que ella. N'ha treballat a... Ho explicava, no? La cara se li il·luminava quan parlava de la gent jove. Ha quedat palès. I m'ha agradat molt una frase que diu... M'agrada molt, diu, sobretot perquè m'ha ajudat a entendre els meus fills, no? Sí, que ha sigut una lliçó per ella treballar amb gent més jove perquè l'ha ajudat a entendre els seus fills, que tenien la mateixa edat que les persones... Amb les que ella treballava. Ah, exactament. Diu, però sense fer de pare. És a dir, amb la traient-se, no, de sobre aquesta responsabilitat que sempre un té, no? O una té de fer de mare o de pare. Clar, la visió que tens de la joventut no és la mateixa, la gent jove no és la mateixa. Quan tens aquest rol, no? Exerceixes aquest rol de pare o mare amb el jove o la jove, i quan és persones amb qui estàs treballant, no? O sigui que m'has resultat curiós, sí, no? Sí, sí, sí. Aquesta observació, diu, sense fer de mare, no? Reitero, m'ha agradat molt això que he comentat, que ells són, no? Escolta, m'agrada molt treballar amb la gent jove perquè al final els hem de fer cas, perquè ells són els que estan dissenyant el futur, ens hem de posar una mica a les seves ordres. És a dir, que aquesta idea que havia en el passat de que la gent gran és la que sap i la gent jove no, i per tant has de fer cas a la gent gran, això sembla ser que ha canviat molt. És una perspectiva molt renovada, no? La que ens ha portat la Mireia. Ah, efectivament. Molt més renovada, i que m'imagino que la gent jove, com l'ha sentit, li deu haver agradat sentir això, no? Sí. Perquè realment considerar-los molt més el que en alguns casos... Tu i jo això ho parlem moltes vegades, és no? És a dir, que hi ha dos tipus de persones, no? De la nostra edat. Gent que sentim moltes vegades, no? Que critica la gent jove. I el nostre cas, no? Per exemple, que a nosaltres ens encanta també, compartim amb la Mireia, que ens encanta treballar amb gent jove, que sempre diem el mateix, quan hem après, no? O quan aprenem quan treballem amb la gent jove. Sempre diem, hem d'estar a prop. D'estar a prop, sí, perquè t'ensenyen moltíssim, no? Així. Més coses importants que ha parlat la Mireia. Ha definit, no?, el que era l'edatisme, és un concepte que possiblement per alguns espectadors sigui nou, no?, l'edatisme. Jo és que és una cosa que he sentit alguna vegada, molt poquet, però... Molt poquet encara, sí. Molt poc encara. Però cada vegada se sent més, perquè amb l'edatisme no deixa de ser una manera de discriminació, com tots els ismes que explica la Mireia, però pel fet de que siguis més gran. És a dir, que com ets més gran, doncs ja no serveixes. Ostres, i això tampoc és, no? I a més comença l'edatisme cada vegada s'ha començat més jove. Estereotips, no? Una altra vegada estereotips. Sí, bé, com ja doncs entres en una etapa, doncs que ja no ets tan... diguem-ne que intel·lectualment no ets tan bo, que, no? I aleshores et comencen a discriminar i a pensar les organitzacions. Moltes organitzacions pensen que ja no serveixes per fer determinades coses, no? Quan és tot just al contrari, és a dir... Ui, que les organitzacions el que havia de fer són les persones que estan a les organitzacions, no? Efectivament, efectivament. Aquest prejudici d'una sèrie de persones davant de l'edat. Sí, l'isme, de totes, aquest isme, aquest edatisme, és una discriminació que no hauria d'existir, precisament perquè cada vegada més tindrem gent més gran al nostre país. De fet, diuen, no?, que el 2050 Espanya serà el país, un dels països més, si no, el més envellit del món. Per tant, doncs, si ens desfem d'aquest talent, doncs la meva pregunta és què farem, no? Moltes vegades les empreses jo crec que se'n desprenen o se'n volen desprendre o no volen o tenen aquests comportaments, diguem-ne, discriminatoris vers la gent gran, i dic gent gran, gent de 45, per exemple, que ja veus tu, no? Perquè potser, no?, són persones també, si això és cert, no?, que ja no ens ho creiem tot tan fàcilment. No, ja no és tan fàcil gestionar... Qüestionem més. ...segons quines situacions amb persones ja amb una certa experiència. Per tant, jo diria que a vegades la discriminació, possiblement, i això és teoria meva, no és resum, no és una part del resum de la Mireia. Mireia, per favor, disculpa'm. Això és collita pròpia, no? Jo crec que moltes vegades aquesta discriminació no ve tant per l'edat com per les persones que qüestionen, no? Que això va vinculat. És a dir, quan més gran ets, més qüestiones les coses. I molt sovint, a moltes organitzacions, això no els agrada.
no? I per tant hauríem d'aquí de fer un cert matís, però això es repeteixo que és collita meva. Ja està. Déu-n'hi-do, tot el que has extret. Sí, bàsicament ha explicat això la Mireia, i al final ha acabat amb una visió, com sempre, com totes les dones que han aparegut per aquest programa, no? Doncs amb una visió molt optimista del futur, deixar el futur en mans dels joves, un cop més, però sense oblidar que les persones que entrem en certa edat tenim molt que portar encara. Així que... Fantàstic, Maite. Això ha estat tot. Moltes gràcies pel resum. Sí? T'ha agradat? Sí. Perfecte. Gràcies a tu, Alicia. I fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres, però no ens acomiadem del tot. Us esperem a les xarxes socials i, si no, a Fibrecat a la carta. Allà podeu recuperar tots els nostres programes. Gràcies i fins la setmana que ve. Perfecte. Bueno, doncs ja ho tenim. Escolta, això.